El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya Figueres ha presentat una alternativa a l'aparcament que es vol habilitar a l'antic camp de futbol de la Unió Esportiva Figueres, al Camp d'Alfà. Es tracta d'aquest solar de l'Avinguda Perpinyà i carrer Portlligat, que té una capacitat per uns 300 vehicles. Es troba a uns 8 minuts a peu de la plaça de l'Ajuntament. Adequar aquest solar podria costar uns 150.000 euros. Penseu que estem parlant d'un asfaltatge de carril, estem parlant d'un enllumenat, que aquí, com veieu, no n'hi ha, però clar, tindríem doncs, això, un aparcament per una capacitat d'aproximadament 300 cotxes a l'entrada nord de la ciutat, una entrada nord per la qual rebem molt de visitant i rebem molt de visitant francès que ve a comprar al centre de Figueres, per tant, el que demanen els comerciants, que és més aparcament i que la gent ho tingui més fàcil, els hi facilitem molt i, evidentment, això no ha de ser un principi final, això ha de ser el principi de molts altres aparcaments. Per això, si tenim una opció que ens permet estalviar 500.000 euros, o millor dit, ens permet no malgastar-los, crec que és bo que hi apostem i que reflexionem sobre les coses i decidim cap a quin camí volem escollir. Esquerra no diu no a l'aparcament del Camp d'Alfà, però s'oposa a la fórmula i al conveni que es planteja.